arribat d'un país llunyà. És un enemic que et posa malalt. Et donarà febre, mal de coll i marejos. Deien que era grip, però no és així. Es prenen mesures excepcionals. Declaren l'estat d'alarma. Tots i totes en quarantena. El coronavirus és una pandèmia. Escolta si el vols evitar. Queda't a casa i neteja les mans amb freqüència i allunya't de la societat. Gràcies als professionals de la sanitat, de la sanitat, per la feina que fan els autèntics herois de la societat. Entre tots ens en sortirem, no patiu, quedeu-vos a casa. L'erradicació d'aquest virus depèn de les nostres petites accions. Queda't a casa. El coronavirus és una pandèmia. Escolta si el vols evitar. Si us plau, allunya't un metre de tota persona i queda't a casa a cantar. Tots contra el Covid-19, el Covid-19, el Covid-19. Tots contra el Covid-19, el Covid-19, el Covid-19. Tots contra el Covid-19, el Covid-19, el Covid-19.